Asana, la postura de l'arquer, Akarna Dhanurasana. A partir de la posició de la muntanya, fes una passa endavant amb la cama dreta. Tanca el puny dret i aixeca el braç dret a l'alçada de l'espatlla, alhora que inhales. Exhala tancant el puny esquerre i porta al costat del puny dret inhalant. Exhala. La mirada al punt dret i imagina que estàs aguantant un arc i una fletxa. Mira una diana imaginària. Escriu a la diana el teu objectiu relacionat amb la llengua, amb el teu progrés i la llengua. Inhala estirant el puny esquerre fins a arribar a l'alçada de l'orella esquerra. Inhala. Mantén tots dos braços tensos. Recorda que estàs aguantant un arc amb la mà dreta i tensant la corda amb l'esquerra. Exhala deixant anar la fletxa imaginària. Allibera l'aire acumulat en els pulmons amb el so shh. Practica 2 vegades amb cada braç. Inspira, tensa i deixa anar. Inspira, tensa, obre el pit i deixa anar exhalant. Recorda de tensar tot el cos i relaxar-lo al deixar anar la fletxa.